Bé, estem amb Pere Castells, de la Societat Ocellaire de Manlleu. Explica'm una mica què espera tu l'activitat, practicar l'activitat ocellaire. Per mi l'activitat, ja ho veieu, és una manera de trobar-me amb els meus amics de tota la vida, és una manera de disfrutar dels ocells i en el fons també és una manera de disfrutar de la natura. I des de quan practiques aquesta afició? Jo la practico des de que era molt petit i la veritat, m'hi vaig començar a aficionar perquè a mi m'agradaven molt els animals, no m'agradava matar-los, tot el dia volia, diguem-ne, curar animals que trobava per fora. Escolta'm, per mi ideal, vull dir, tenir un ocell, cuidar-lo i fer que sigui un més de la família, això és el que a mi m'ha agradat tota la vida. Això més que una afició ja és una passió, però aquesta passió o aquesta afició està amenaçada per una normativa molt restrictiva. N'hi ha futur per l'activitat ocellaire a Catalunya o a l'Estat? El futur que hi ha d'haver-hi o no hi ha d'haver-hi l'han de decidir els polítics. Jo, sincerament, tal com està ara, de futur poc, perquè ens han ofert l'alternativa de la cria en captivitat. La cria en captivitat s'està veient que no és una alternativa viable i, francament, no sé com ens ho hem de fer, però jo crec que prescindir d'un recurs com serien les societats ocellaires a Catalunya, que seria, diguem-ne, un moviment social d'on es podrien treure molts recursos per protegir el medi ambient i especialment els fringíl·lids, crec que seria un error. Per tant, que es posin les piles i sobretot, força els ocellaires.